el tema de la construcció, de l'obertura i tot això és un tema que he tocat des de fa molts anys. Per exemple, aquesta peça és del 2002 i ja tractava el tema de l'obertura i de la construcció, de la intervenció de la llum, com intervé la llum en aquesta peça, per exemple, amb aquestes ombres que he reproduït amb aiguafort, i després com il·lumines la peça i com la llum i l'ombra dupliquen o tripliquen el volum de la mateixa d'aquestes construccions. Per exemple, aquella sèrie de finestres, aquelles també no són d'ara, són del 2004. O sigui que és un tema que he anat reprenent. Va haver com un petit parèntesi en el que vaig treballar més tot el tema del joc i de la xarranca amb uns altres elements i amb fotogravat i amb altres tècniques i amb un altre concepte més fotogràfic, i sempre, a un moment o altre, sempre retornes a temes amb els que has treballat i que trobes que en aquest moment pots aprofundir o dir una cosa diferent sobre un mateix concepte. I mentre estava treballant, perquè clar, ja et dic, hi ha elements de fa anys, a mig camí estava treballant, va sorgir la idea, quan van sortir el que hi havia, que es feia aquest any, l'any Espriu, rellegint llibres d'ell que tenia, doncs sí que va haver una sèrie de poemes, un parell de poemes justament que s'ajustaven bastant amb els temes que estava treballant, i va ser una cosa de dir, doncs ens podem també treballar i donar una miqueta de contingut poètic en aquesta sèrie. Llavors sempre vas incorporant coses noves que van sortint contínuament en el treball.